I ara a l'Economics, a l'Espai Territori Autònom, volem donar visibilitat als empresaris i professionals autònoms per conèixer les seves problemàtiques, però també els reptes a futur dels seus negocis. Avui tenim amb nosaltres Bernat Pedrosa, músic, fundador de l'Escola de Música i Conservatori Tremolo i propietari del local Nota 79. Benvingut a l'Economics, Bernat. Què tal? Bones. Primer de tot, m'agradaria que ens expliquessis com et vas iniciar en el món de la música i com va començar la teva faceta de concertista, que encara avui en dia t'hi dediques, no? I fins i tot estàs a punt de treure un disc, tinc entès. Sí, al mes de març presento un disc al voltant de Montpou, que és una mica el final del trajecte de 2 anys dedicat a aquest projecte, perquè Frederic Montpou és un músic associat bàsicament al piano, i doncs jo he fet unes transcripcions de la seva obra per guitarra, i és un disc que presento allà a la sala d'assaig del Palau el 27 de març per tothom que vulgui, a les 7 de la tarda, per tothom que vulgui veure aquest projecte. Doncs el 27 de març tenim una cita, Bernat. Sí, esteu tots convidats. Em deies això del món de la música. A veure, jo de molt petit els meus pares em van apuntar a l'escola de música del barri, no? I per tant el primer input que em va venir, o el primer fletxazo, per dir-ho així, va ser allà, i llavors vaig anar seguint, diguem, sense cap pulsió especial, fins que a l'hora de decidir què havia de fer, ja a l'hora d'escollir carrera vaig optar cap a la música, no? I llavors, ja tota la primera etapa de la meva vida la meva vida laboral va ser concursos, concerts, treballant a moltes escoles, i fins que vaig decidir muntar la meva pròpia escola, no? I escolta, Bernat, un cop decideixes muntar la teva escola de música i conservatori, Tremolo, de ben segur que t'has trobat amb algunes problemàtiques, no? Aquí a l'Economics ens agrada divulgar que expliqueu aquestes principals problemàtiques amb les quals us heu trobat i com les heu solucionat. Si han tingut solució, clar està. N'hi ha algunes que diguem que com a director de l'escola, el gerent, no puc solucionar perquè no depenen de mi. Jo, a veure, més enllà de tota la dificultat que té avui en dia, jo de fet, la primera dificultat que em vaig trobar quan vaig voler muntar l'escola va ser un tema de finançament. Jo no tenia prous diners per llogar un local, habilitar-lo com s'ha d'habilitar per una escola de música, i per tant no vaig tenir més opció que anar a treballar a secundària. Vaig treure les oposicions de secundària perquè el banc no em finançava, no? Llavors, quan em vaig treure les oposicions, llavors sí, per tant vaig estar 5 anys treballant a secundària, i amb el crèdit que em van donar al banc vaig poder muntar l'escola de música. Vaig llogar un local i el local va anar creixent fins que ja vaig poder sortir de secundària i dedicar-me a 100% a lo que més m'agradava, no? Llavors, per tant, primer problema, el finançament, que jo el vaig solucionar d'aquesta manera. Segon problema, potser el que veig que és més endèmic i més difícil de solucionar és la forta despesa de la seguretat social, que em penalitza molt a l'hora de poder oferir les millors condicions possibles als treballadors. I per tant aquest triangle entre oferir les millors condicions possibles a les famílies i alhora les millors condicions possibles als treballadors, doncs és complicat trobar un equilibri que satisfaci tothom, no? Perquè també en el nostre sector pensa que hi ha moltes classes que són 1 a 1. Per tant, és complicat. Sí, la seguretat social, el cost de la seguretat social és molt elevat. És molt elevat, i llavors, esclar, si tens una sola persona en la classe de trompeta, per dir alguna cosa, no? Una classe 1 a 1, clar, fer classes de trompeta és car. És molt car. Anem als reptes, Bernat. Quin és el repte més important que t'has plantejat així al curt termini i al mitjà termini? Des del punt de vista de Tremolo, el repte més important que ens hem plantejat, que ja l'hem aconseguit, que és ser conservatori. Pensa que una escola privada esdevingui conservatori és un procés prou llarg, i ara potser estaríem en la fase més de consolidació d'aquest projecte i d'ampliació, no? Llavors, estem molt contents d'haver arribat fins aquí, però potser el repte més
més immediat, a mitjà termini, és consolidar-ho tot i que l'escola vagi creixent, no només com a escola de música que hi ha, i de teatre, perquè també tenim tota una secció d'arts escèniques i teatre musical, sinó tot el tema de grau professional que per nosaltres és molt important. Escolta, ens pots fer una pinzellada de com està el sector de la música? La gent hi està interessada? Els joves també? Sí, amb la música passa una cosa molt estranya, que hi ha a molta gent, és molt estrany, a veure, sempre hi ha algú que diu no, a mi no, la música no m'agrada, però a la majoria de gent li agrada la música, escolta música, consumeix molta música, i en canvi, tradicionalment hi ha com molta aversió a aprendre música. I avui us hem parlat dels projectes de Bernat Pedrosa, músic, fundador de l'Escola de Música i Conservatori Trèmolo i propietari del local Nota 79. Moltes gràcies, Bernat. Moltes gràcies a vosaltres i fins a la pròxima.